La realización de la quinta jornada Cambiar la educación para cambiar el mundo es la consolidación de un esfuerzo realizado durante 11 años en colaboración con diferentes entidades y con institucions de l'administració pública. Poder escoltar d'altres projectes que puguin també aplicar-nos als nostres, experiències que els funcionen a d'altres espais que poden ser semblants als nostres i poder tirar endavant o adaptar-les als projectes i accions que fem nosaltres. L'objectiu final de l'educació per a mi hauria de ser construir un món sempre millor i per tant és importantíssim que puguem estar generant, criticant-nos, construint-nos, desconstruint-nos y tornant a fer per a no deixar d'aprendre mai. Este esfuerzo sostenido durante 11 años ha representado la convocatoria a más de 600 personas de la comunidad educativa de Cataluña para compartir experiencias y reflexiones sobre la vinculación de la educación para la justicia global en el aula y en otros espacios educativos. He pogut conèixer com altres escoles han fet diferents procediments i altres accions que impulsen a tota la societat i a molts centres educatius a canviar el món. Si treballes o fas algun tipus d'activitat relacionada amb aquest tema, és molt important estar connectat amb la resta de persones que una mica fan el mateix i intenten vetllar pel futur. I hem descobert gent i nous projectes superinteressants que anaven vinculats també amb el nostre. I ha sigut guai perquè s'ha creat una xarxa entre tota la gent d'aquí. M'he trobat com moltes ganes i molta il·lusió de fer coses per canviar el món o per contribuir molt a la societat i no sé, ha estat molt interessant i m'ha agradat molt. Espais de trobada que a més ens ajuden al professorat a juntar-nos amb altres persones que es dediquen a l'educació ens ajuden a créixer encara més com a docents i ser conscients que l'educació va més enllà de l'escola també. Estar amb profes, educadores socials, integradores, caps, monitores, és un plaer perquè estàs compartint al final experiències i tot va sumant. Al final l'educació en el lleure és com una espècie de formació que complementa una mica l'educació formal i per tant crec que és important que els caps i les queles, que al final no tenim per què ser professionals de l'educació, estiguem enterats del que està passant al món, de com tractar la justícia global amb infants. Jo el que més m'ha agradat d'aquesta dinàmica ha sigut que jo també hagi pogut participar i no hagi sigut més que algú m'ho explica, sinó que jo també puc explicar. Quan et ve un professor i t'explica alguna cosa, no li prens tant atenció que quan ho fas tu i ho entens millor.